volar com un ocell, el pit enfora i els braços ben estesos tallant l'aire que pesa de tant blau, amb rius i boscos i gegants de roca que fugen i els desfà la llunyania, la terra a sota jau. Volar damunt del mar com la gavina, que taca l'horitzó amb la puresa del seu plomatge blanc. Llançar, imponent, per la blavor infinita un aspre crit de vida i llibertat, salvatge i triomfant.